Desitge la caiguda i el paisatge. Desitge ser una cérvola prenyada. Desitge que totes i tots tinguem salut, seny, trellat, educació, amor, cultura, estima brutal pels altres i així el món podrà avançar i no retrocedir. Mi deseo para 2021 es que no nos cancelen ninguna actuación a los artistas y que nos devuelvan todas las actuaciones que nos han cancelado en 2020. El meu desig és no haver de reivindicar la llibertat d'expressió en 2020. M'encantaria. Desitge que la meva filla puga plantar un arbre. A veure, el meu desig seria poder cantar alguna vegada com Rachelle Ferrell, que és una cantant de jazz que m'entusiasma. M'encantaria poder seguir viviendo de para. Hoy quiero dormir 20. Hoy quiero dormir 20. Hoy. Desitge que aquest infern de les distàncies acabe pronte, perquè necessite tornar a sentir la pell, l'olor i el calor humà. Hoy quiero dormir 20. Hoy. M'encantaria. M'encantaria poder seguir